Saben el que diu? Aquesta és la pista definitiva. Amb aquesta introducció solia començar Eugenio els seus acudits. Les 60 persones que es van acostar al casino van poder reviure el seu humor amb una imitació quasi perfecta. El meu espectacle consisteix en fer un homenatge al gran còmic Eugenio, que per mi és un dels còmics més brutals, més bèsties que hi ha en tot l'estat català. No, jo crec que la gràcia de l'Eugenio és aquesta serietat, o sigui, és l'atenció. El que teatralment coneixem com tensar l'arc, d'acord? És crear una tensió entre públic i entre l'actor que es basa en el silenci. I és espectacular. Jo crec que és una de les formes més originals d'explicar acudits. Amb el personatge caracteritzat al mil·límetre, Joan Soler va ser capaç de mantenir la tensió i el riure constant. El Genio de Eugenio és la segona proposta de la nova dinàmica que ha agafat el Casino Popular. Des de fa 2 mesos, l'organització encarregada de coordinar les activitats és la gestora del casino, substituint l'Assemblea de Joves. La funció que pensem que li hem de donar al casino és un espai que té moltíssimes possibilitats, que de fet, mica en mica es van explotant. Aquí ve gent a assajar temes de dansa, de bastoners, de diferents mogudes, de breakdance. O sigui, que és un espai que artísticament té unes capacitats molt potents. Dura és consolidar aquest espai com un espai de referència cultural popular, o sigui, en el sentit que popular no hi ha cap tipus d'empresa privada aquí dintre i no genera cap benefici per a ningú, tot el contrari. La gestora proposa actes de diferents disciplines com el teatre o els cantautors, sempre donant l'oportunitat als artistes més amateurs. Cada setmana o cada dues el Casino Popular obrirà gratuïtament les seves portes per fer un sopar i gaudir de la música, teatre o humor. ¿Saben aquel que eran dos mujeres que estaban hablando en un bar? Y esto que de repente una mujer le dice a la otra. Digo, a mí me fastidia que me cuenten un chiste y me dejen a medias tú. La otra diu, pues a mí me fastidia que me dejen a medias y encima me quieran contar un chiste, ¿sabes?